Què tal? Com anem? Bon dia. Tenim una altra notícia sorprenent, ja no sé què pot arribar-nos a sorprendre més, però el govern endureix els criteris per mantenir més municipis en toc de queda. És curiós perquè després d'haver parlat amb alguns restauradors, després d'haver visitat les zones turístiques de l'Alt Maresme, i algunes de la costa de Barcelona, entre elles Badalona, Barcelona mateix, els hotelers estaven en una situació de desamparo absoluta, no? Semblava que es començava a veure una mica de moviment a les platges, però no. Allò que dius, hosti, igual a l'agost encara podrem fer mitja pela, no, ni mitja, ni mitja. El govern endureix els criteris per mantenir més municipis en toc de queda. Encara no s'ha fet pública la llista de poblacions afectades, però es calcula que serà similar. O sigui, allarguen el que hi ha, un control nocturn de la Guàrdia Urbana de Barcelona. El govern ha endurit els criteris per poder mantenir més municipis en toc de queda. Com que els indicadors de la pandèmia han millorat els últims dies, la Generalitat ha fixat uns requisits més estrictes. Com que han millorat els indicadors, no ho entenc, això. Ha fixat uns requisits més estrictes per decidir quines poblacions s'aplica el confinament nocturn i la petició que portarà el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Serà per un període de 2 setmanes. Fins ara es demanava per 7 dies per les localitats de més de 5.000 habitants que tenen una incidència acumulada del Covid igual o superior als 400 contagis per cada 100.000 habitants. 400 per 100.000. O sigui, per exemple, 100.000, de 100.000 habitants, 100.000 habitants, si jo li resto un 1%, són 1.000. O sigui que 400 seria un 0,5% de la població. I ho parem tot. 400 contagis per cada 100.000 habitants. En canvi, ara ja sol·licitarà aplicar el toc de queda si els municipis tenen una incidència igual o superior als 250 contagis. O sigui, encara ho baixen a la meitat, que seria un 0,2% per cada 100.000 habitants. El govern encara no ha fet pública la llista de poblacions afectades, però es calcula que amb els nous criteris serà similar. I, per exemple, aquí hi ha un comentari d'en Pau Spark, em sembla llegir. En Pau Spark diu... No, perdó. No sé què ha passat aquí. Un moment. Aquest comentari... El comentari està aquí, disculpa. El comentari diu... En Cesc, 1898, diu... I els que vivim a Barcelona ciutat passem bou per bèstia grossa. Com som molta gent, ens toca pringar cada cop. Després us queixeu els de comarques, però en això teniu avantatge. No, nano, que fort això, eh? Un 0,2% de la població que es contagia, 0,2, i tots parats. Al final, perdoneu, ja sé que hi ha com aquest discurs de oh, que ha mort molta gent, ja. Però és que al final la ruïna a la que s'està portant a un gran percentatge de la població és molt greu, també, és molt greu. Què passarà amb tota aquesta gent? No ho sabem. Al final, jo avui tornaré a... Demà tornaré als entrenaments de... jo faig un esport de contacte que es diu jiu-jitsu brasiler i entrenem, un dels que entrena amb mi és metge i n'hem parlat molt, no? Alguns vacunats, alguns ja ho hem passat. Hi ha diferents situacions, no? I al final, el metge, que és company, garantia total, absoluta, no n'hi pot haver, perquè no se sap, perquè no ho saben ni els metges, no se sap. Però està clar que haurem de seguir vivint. O hi ha... Dense presos. Me doy. S'haurà de seguir vivint, entenc jo, no? O a on anirem a parar? Llavors, els hotels que han estat aguantant, pagant impostos, hotels, bars de copes, bars, perquè al final la majoria de bars, quan facturen fort, que són les copes del vespre, diguéssim,
és del vespre en endavant, no? I mantenir el toc de queda vol dir que si la restauració podia agafar una pesseta a aquest agost i salvar una miqueta els mobles, ja no per guanyar diners, però com a mínim per sobreviure, doncs no podrà ser, no podrà ser. S'estan fent festes al carrer, els nanos en les platges. Al final, la Guàrdia Urbana i la policia tampoc dona abast anar controlant totes les festes que es fan a tot arreu. És impossible, no hi ha efectius per controlar-ho i es faran, imagino que es anirà multant algú com per penjar algú del sostre perquè tothom ho vegi i digui, ai, no, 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 no. Però bé, que semblava que sobretot en la revetlla de Sant Joan tot començava a circular, a pesar de que el nivell de vacunació és el més alt que hi ha hagut en tota la situació d'aquesta crisi. El nivell de vacunació és el més alt, però tot i així es torna a fer enrere i es rebenta tot el que quedava d'estiu o que semblava que encara es podia una mica. Jo el diumenge vaig estar a la zona del Born i estava ple de gent, a tope de gent, sobretot turistes. No hi havia tants locals com turistes, n'hi havia molts, no com un estiu normal, però considerable. I bé, la notícia és aquesta, que s'allarga la situació i s'estrangula encara més al petit comerciant, sobretot a l'oci, les copes i tot això, no? Bueno, seguim, seguim. Demà més, visca Catalunya Patriota.